En Pau va pujar a les espatlles dels seus amics. Va mirar per la finestra i va veure com l'avi Roc petonejava unes fotografies dels seus 3 nets que eren al front. Quan la Consol Colomer Jou escrivia aquestes paraules, tenia 9 anys i ja sabia retratar l'enyor. La seva mestra, Isabel Dalmau Cendra, de l'escola Carles Marx, havia encarregat als alumnes una redacció per participar en el concurs que organitzava el Casal de la Cultura en benefici dels combatents republicans que lluitaven al front, i ella va escriure un conte que, sense dir-ho, parlava d'absències i de solidaritat. La mestra va animar els infants a escriure i dibuixar sobre la guerra i ho va plegar tot en un quadern relligat que portava per títol La guerra vista pels petits. Els mestres saben que allò que pensen o senten els infants en cada situació que viuen sovint ho expressen més bé amb el dibuix que amb les paraules. En aquestes circumstàncies, expressar esdevenia més que mai una necessitat. Com el que devien sentir aquell dia, 20 de juliol de 1936, quan tant la Consol com la seva amiga Enriqueta Baulí de Soler, cadascuna des de casa seva al carrer de la Rutlla, deurien despertar-se espantades en sentir el toc insistent de les campanes estripar el silenci de la nit. Eren les campanes del convent de les Bernardes, que repicaven en senyal d'alarma per tal d'avisar els veïns de la crema de l'edifici. Els comitès antifeixistes van saquejar-lo, com també van fer amb l'església de la Mercadal. Era l'ambient revolucionari que hi va haver a Girona i a molts indrets i ciutats de Catalunya els dies després de la insurrecció militar. Més endavant, l'amenaça i la por vindrien del cel. Els avis havien excavat trinxeres als horts, havien fet amagatalls en pous o plantes baixes, i a partir del novembre de 1937, la Junta de Defensa Passiva de Girona va fer construir 3 refugis durant la guerra: el del Jardí de la Infància, el de les Bernardes i el de la plaça del Carril. La Consol, la Queta, les seves famílies i totes les altres famílies de Girona ja feia temps que vivien amb l'ai al cor, quan el 20 d'abril de 1938 els caces i bombarders italians, amb base a Mallorca, van descarregar els seus projectils per primer cop sobre la ciutat de Girona i van matar 11 persones, entre les quals hi havia 2 nenes de 6 i 4 anys. Durant tot aquest temps, i malgrat l'ombra permanent de la guerra i la destrucció a tocar, Girona s'esforçava per mantenir la normalitat. Les persones grans treballaven en el que podien i la canalla, malgrat la por, corrien, saltaven i reien, ja fos a l'escola o al carrer, perquè tot això ho necessitaven tant o més que el plat de sopes a taula i perquè ells, per sort, guanyaven la guerra cada dia d'aquesta manera. Passada l'etapa revolucionària dels primers mesos, l'Ajuntament, presidit per Pere Cerezo, mantingué la política de la República per modernitzar la ciutat i, en la mesura del possible, es van reprendre reformes i projectes urbanístics, tot i que la construcció d'habitatge social o la nova escola Prat de la Riba quedarien estroncats per la guerra. Les fàbriques, moltes col·lectivitzades pels obrers, continuaven treballant. Eren clau per a l'economia. Tant la Consol com la Queta tenien més d'una amiga de la família que formava part dels més de 1.000 treballadors i, sobretot, treballadores de la fàbrica de botons i vetes de goma, la Grover, i que s'encaminaven cada dia a la feina patint per si cobrarien el sou o pensant què podrien comprar amb aquells diners que servís per sobreviure. Amb els homes al front, la Consol i la Queta se n'adonaven
que les dones feien les feines que fins al moment no els eren habituals. Conduïen autos i ambulàncies, proclamaven abrandats discursos en públic, treballaven activament a la rereguarda i van entrar en la política i en l'activisme a través de la solidaritat. Potser, fins i tot, tenien la impressió que manaven més que abans. Van tenir una participació real a la societat, un paper que fins al moment només era una teoria de la república. Però quan la Queta i la Consol van créixer, els guanyadors de la guerra no les van pas convidar a fer aquest paper actiu de la dona en la societat i en la política. Darrere el passar dels dies, creixia el temor de sentir, en qualsevol moment, els senyals d'alerta emesos per Ràdio Girona i per les sirenes. Aquí Ràdio Girona, aquí EAJ38, Ràdio Girona. Llavors, amb el pànic al cos, calia córrer a refugiar-se, perquè no trigarien a sentir-se els xiulets dels projectils i l'estrèpit de les explosions. Fugien cap a refugis com el del Jardí de la Infància, on hi cabien més de 700 persones en una d'aquelles sales ben protegides pel formigó armat i on la minsa i somorta llum elèctrica de què disposava servia sobretot per evidenciar l'espant a les cares. Les dues amigues, assegudes en els bancs fets de 3 tires de fusta i amb la paret per raspaller, ben a prop de les mares, les germanes i els germans, haurien estat a l'aguait d'uns sons que els quedarien per sempre amagats a la memòria. L'estridència de les sirenes, el xiular de les bombes, l'espetec de les explosions, el terrabastall dels esfondraments, els crits, la fressa que fan les corredisses, els plors continguts, les pregàries contínues, xiuxiuejades als refugis i esquitxades de noms de sants. I després de tot aquell temperi eixordador, sempre venia un llarg silenci expectant i, surant en l'aire, l'angoixa de qui s'hauria mort o de si encara tindrien casa. L'aviació feixista va bombardejar Girona consecutivament els dies 27, 28, 29 de gener i l'1 de febrer de 1939. El terror es palpava enmig de la destrucció. L'objectiu era deixar exhausta la població abans de l'entrada de les tropes franquistes el dissabte 4 de febrer de 1939. El sistema educatiu de la República procurava que les escoles disposessin de noves cantines, sales d'higiene, material escolar més modern i es donava especial importància a l'alimentació dels infants. Era un model renovador i innovador en consonància amb els nous valors vigents, com la laïcitat, i volia tenir en compte tots els vessants de la persona a l'hora d'educar. Així, a les pàgines d'abans de la guerra, en el quadern de classe de la Consol, hi havia redaccions en català i en castellà, la conjugació dels verbs, el concepte de gravetat o la llei de la palanca, també nocions de fisiologia. Tots aquests aspectes es poden relacionar directament amb la vida dels infants. En canvi, a les pàgines de després de la guerra, s'hi parla de l'Alcázar de Toledo, hi ha l'anàlisi gramatical del Pare Nostre i un dictat que comença amb un Viva Espanya. A partir d'aquell moment, allò que van estudiar a l'escola cada vegada quedava més lluny del dia a dia i de la realitat propera de la Queta i la Consol. No oblidem quan ens trobem en el cas d'escollir que hem de prescindir de luxes
i sacrificar la vanitat de la combustió. Surten per la xemeneia i la flama viva que produeix la llenya dona a l'habitació un aire de recolliment familiar molt atractiu. Bueno, això són coses de la vida, diguem-ho, no? Procurem també que els disgustos familiars no transcendeixin fora de casa. Com hi ha la neteja, hasta la